D'allà, si és en... Mestre, han vist en Kirirantxelo aquí. Què vol que fem ara? Vaja, es veu que ara la sort m'afavoreix a mi. L'Azalea que no em podia veure s'ha convertit en un monstre. En Kirirantxelo no s'ha sabut comportar com un deixeble. I ara, per culpa d'aquests dos, en Childman també està a punt de perdre la seva posició a l'interior de l'escola. A partir d'ara no em podrà fer ombra ningú més, quan hagi eliminat definitivament el pla d'Iogost. Hauré d'arribar a la cúspide de la torre de l'Ullal, i llavors per fi li podré demostrar a tothom que en Flameheart és el bruixot més poderós del continent de Kiesalima. Mestre, els he convocat a tots. Molt bé, digue'ls que vigilin les parets per fora i que tinguin els ulls ben oberts. Sí. Així doncs tinc la sort de part meva. Si elimino en Kirirantxelo, la meva posició a l'escola millorarà per força. Si passem la paret ja serem fora, oi? Ràpid, enfilem-s'hi, mestre. Un moment. Cap allà! Para, Orphan, però on vas? Si passem aquesta paret, com a mínim ja serem fora. Va, vinga, creeu. Segur que el mestre ja sap per què ho fa. De pressa, seguim-lo. Un moment! Segellada amb un encanteri. Doncs això... Deixeu-vos, falles de l'armadura de llum! Tu deus ser el capità de l'escamot de vigilància. Orphan, Allunyeu-vos. Ja has fet prou bestieses, Kirirantxelo. Kirirantxelo? Qui és aquest? Que potser et refereixes a l'home mà. Doncs mi-tot. És inútil. Què tens intenció de fer ara? Destruir l'escola amb els teus encanteris? Contesta, és això el que vols fer? I si fos així, què faries? Que potser ja no te'n recordes que vaig abandonar aquest lloc? No t'ho permetré. Flames! Fora! Espases blanques de llum! I tu ets el capità de l'escamot de vigilància? Doncs trobo que només en 5 anys aquí ha baixat molt el nivell. Què dius? Si vols combatre, t'hi has d'esforçar més, perquè si continues així, moriràs. Ara et travesso porta dels cels! molt bona boca! Anem! Ui, però què feu ara? Oh, espera'm! Però, mestre, això d'aquí... És una herència de l'Stengin, que permet arribar a llocs llunyans en un instant. Ara, l'exterior dels murs de l'escola és ple de bruixots, però amb això podrem fugir. Veig que has fet molts progressos. Childman! L'havies previst, aquell moviment, oi? M'agradaria que no em confonguessis amb aquells cretins d'allà fora. T'aviso per últim cop, no em vulguis posar entrebancs, Kirirantxelo. T'asseguro que si hi tornes, et mataré jo mateix. Ja t'ho he dit. Trobaré l'Azalea costi el que costi. La salvaré. No perdonaré els que m'ho vulguin impedir. I a tu tampoc, Childman. Entesos? Encara no surten. Caram, mireu, ja som fora, per fi. Ai, no! Hem anat a parar a un cementiri. On som, mestre?
Azalea. L'Azalea. No pot ser. A partir d'ara seré només l'Orphan! I aquest llibre? Miri què he trobat. Aquí pot haver una pista per salvar l'Azalea. De debò? Segons el qui diu, és possible que l'espasa de Bartanders amagui un secret. Què en pensa vostè, mestre? I si busquéssim l'autor d'aquest llibre? Deu ser la persona que va descobrir les ruïnes de Bartanders. Roxaró. És ell? En Roxaró. Tu el meu cor tenies per sempre, però ara dius que em deixes. Ets l'amor meu més tendre, l'amor meu primer. Ara a la nit no vinguis pas a visitar-me, en els somnis tot somrient. I fins l'últim dels instants, fins que no m'has dit adeu, tant de neguit he llegit els ulls. Però de cop m'has dit adeu, i la mirada t'ha canviat. Llavors has volgut fer-me un petó per sempre en els meus llavis, i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor per sempre en els meus llavis, i guardaré l'escalfor tendre d'aquest petó per sempre en els meus llavis. Duré la marca del teu cor, l'empremta del teu amor. En el siguiente episodio... ¿Qué has dicho? ¿Que Childman hace 10 años salvó la mina de Salt Lake? ¿Y por esa razón todos sus habitantes me acogen a mí, un hechicero, con los brazos abiertos? ¿Qué sucede ahora? ¿Se está repitiendo de nuevo el mismo incidente que ocurrió en el pasado? Les salvaré. Si Childman lo consiguió, yo también seré capaz.